Bona tarda a tots des de la plaça Catalunya de la capital, de Barcelona. Definitivament, avui tenim un nou president. Avui tenim un nou president escollit per majoria simple, per majoria de tots els catalans. Un president que esperem que ens porti on ens havia de portar, a la República. Un president que ens porti a aconseguir les màximes llibertats. Un president que ens porti a aconseguir les fites que vam votar el dia 1 d'octubre i que vam certificar el 21 de desembre, i que no li tremoli el pols per fer el que ha de fer, per fer d'aquest un país obert a tothom i un país per tots. Dit això, avui hem vist novament al Parlament com hi ha al Parlament aquestes persones, aquests grups que menyspreen tot el que són els nostres símbols, que menyspreen els símbols de Catalunya, que menyspreen els segadors, les institucions. A títol d'exemple, els de Ciutadans. Sí, després aniré a veure els de l'acampada. Els de Ciutadans. Una vegada més, cap d'ells ha cantat l'himne. Jo no puc entendre com un grup parlamentari, que vol representar tots els catalans és incapaç d'entonar ni cantar l'himne de Catalunya. No ho puc entendre. No ho puc entendre, i tant que som en un país lliure, però cap. És que cap. Els mateixos de Ciutadans que, per cert, ens titllen d'etnicistes perquè miraven les llistes independentistes abans, deien que només hi havia cognoms catalans. Jordi Sánchez no és un cognom català, com ells diuen, o sigui, no és d'origen català, com ells voldrien que fos així. I en canvi, miraves els seus cognoms de Ciutadans, potser són ells els que separen, perquè jo els cognoms de Ciutadans no he vist ni cap Mala Gelada, ni cap Vidal, ni tampoc cap Massaguer, ni cap Prats, res, cap d'aquests. Potser són ells els que estan intentant separar la Catalunya i estan fent una Catalunya a la seva mida. Això és el que tinc la sensació. I després, ara me n'he anat assabentar, no sé si heu vist les amenaces les amenaces no, el que repartien o que han trobat a fora d'una escola del Vallès. Resulta que era una escola de l'Ametlla del Vallès. Això és el que passa. Ells poden fer aquest discurs de dir, us imagineu una fotografia semblant a l'escola de l'Inés Arrimadas, o sigui, fent d'una prostituta canviant-li la cara i ficant-la de la Inés Arrimadas? Això sortiria a tots els mitjans. Ara, com que passa amb nosaltres i que passa gent com a mi, això no sortirà a cap mitjà, no us preocupeu, perquè tot això ho taparan ells. Tampoc servirà de res denunciar, perquè els Mossos, les vegades que he denunciat odi, les vegades que he denunciat els insults, amenaces de mort, amb perfils, noms, cognoms, cares, telèfons si fa falta perquè els publiquen al Facebook, aquesta gent no els han fet res, no s'està fent cap investigació, al contrari, totes les investigacions per catalanofòbia estan aturades, doncs amb aquestes persones passa el que passa. No faran res, doncs per tant ja no denuncio. Simplement ho publico a les xarxes socials perquè vegi tothom com actuen. Per cert, en aquesta fotografia se'm criticava i se'm deia que el mosso chapero. Primera, un atac a l'homosexualitat. Tenen algun problema amb els homosexuals? Sembla que sí, perquè tenen problemes amb els homosexuals, amb els catalans, i tenen problemes amb els que pensem diferents amb ells. Si sóc homosexual, teniu algun problema? Pregunto. Perquè si teniu algun problema, veniu i això m'ho digueu al davant de l'Observatori contra l'Homofòbia. Digueu-ho, perquè és que a part d'això, a part de catalanòfobs, sou homòfobs. No respecteu la llibertat de res. I en cas de que fos xapero, en cas de que fos prostitut, mira, seria una feina tan honrada com qualsevol altra. Cosa que no sou vosaltres honrats ni persones. Perquè vosaltres no sou ni honrats ni persones. No teniu decència. És el que sou. Uns indecents. Amb tot orgull ho puc dir-ho. Jo no tinc pas res a amagar. A diferència de vosaltres, si ja us dic, no m'ofèn qui vol, sinó qui pot. I això per mi no és una ofensa. Ho porto molt bé. Ho porto tan bé que estic en aquesta capital, la capital de Catalunya, a la que vosaltres digueu Tabàrnia, el que vosaltres us voleu apropiar, el que vosaltres voleu colonitzar, el que vosaltres voleu substituir al català, que ens voleu eliminar. Doncs estic passejant per aquí, sense cap tipus de por, per la plaça Catalunya, que per aquí passa de tot, passa gent de totes les orientacions polítiques. I no tinc ni cap problema per gravar aquest vídeo. Mireu la por que us tinc. Mireu la por que em feu.
mireu lo atemorit que ens teniu els catalans. Aquesta és la por que ens feu i això és com ens tracteu. Però res, seguirem així. Seguiré així, seguiré fent els meus vídeos i no tindré pas mai cap vergonya ni cap pudor per denunciar-ho. Anirem al meu llaç groc, anirem la meva bandera negra, banderes de lluita, banderes de persistència. I no baixarem mai els braços davant el feixisme espanyol, davant el feixisme totalitari, davant d'aquells grups que estan al Parlament només per destrossar-nos, d'aquells grups que estan per carregar-se la nostra llengua, d'aquells grups que estan per vexar-nos. Torno a dir, si aquestes amenaces o aquests pamflets ataquessin la senyora Arrimadas o ataquessin el senyor Albiol, ja estaria totes les portades de la premsa. Per cert, premsa fastigosa com Alerta Digital. Un diari que tracta de putita a un president. Aquest diari està permès per l'estat espanyol i segurament deu rebre alguna subvenció com tots els mitjans de comunicació. El senyor Jiménez de los Santos dient que claro que podemos bombardear Barcelona. Vinga, va, Jiménez de los Santos, comença a portar tancs, va? Si sou tan valents aquí amenaçant tot el dia. Que sou uns cagats, no heu guanyat mai cap guerra. Cap guerra heu sigut capaços de guanyar. L'única que heu guanyat va ser perquè us van ajudar els nazis i els feixistes italians. Perquè Cuba la vau perdre en una guerra. Tota Sud-amèrica la vau perdre en guerres. Sou uns inútils. Inútils. El 1714 vau guanyar perquè us van ajudar els francesos. Sou inútils. La corona de Castella és inútil. Els castellans... El nacionalisme castellà era inútil. Així és com heu guanyat les guerres, perquè us han ajudat els altres. Però vosaltres sols sou uns ineptes. No ho fareu mai. Però, en fi, què hem de dir davant d'aquesta gent que no té ni estratègia, ni veracitat, ni raó? Res podem dir. Visca la República de Catalunya des de la plaça Catalunya de Barcelona. I si no els agrada, aquest país, si no els agrada la tolerància, no són benvinguts en aquest país. Perquè Catalunya és un país obert a tothom, que pensi com vulgui, que estimi com vulgui, sobretot, i que pugui caminar lliurement pel carrer, i no assenyalant, i no viure assenyalat com fa el senyor Rivera amb periodistes, ni fan els diaris, ni amb el senyor Rivera, ni fa el senyor Rivera, ni amb tots els altres, ni amb tots els ciutadans de Catalunya. Visca la República.